Serà el primer corna del partit, favorable als blaugrana. A la dreta de l'atac va picar-lo Rafinha. Aquest està jugant amb foc. Sí, se l'ha jugat Kroos, eh? Kroos molt més ràpid que Lewandowski ara, molt atent l'alemany, perquè Vinícius havia assistit sense voler Lewandowski. El corna a la dreta de l'atac del Barça. A veure què fa Rafinha. La sentada de Rafinha tancadíssima. La rematada de gol! Gol! De l'home tranquil! Gol, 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 gol de Christensen! Gol, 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 gol del Barça! La rematada! I el gol, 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 gol! Gol! El golaç de l'home tranquil, senyors! Epopèdic! Històric! Quina golaç! Quina golaç! Som los mejors, senyors! Vamos a meter los pelos del cul pa dentro a aquests imperialistes! A aquests españolistes! Senyors, què creíais? Que nos ibais a ganar? Somos imbatibles! Somos la hostia put! Barça! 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 Gol de Crist! Lucas Vázquez, Lucas Vázquez encara cansé. Cancelo el supera, entra a l'àrea, què fa Cancelo? El retall, l'entrada de Cubarsí, penal. Oh, no. Què fa Cancelo? Què fa Cancelo? Quina cagada de Cancelo! Què fa Cancelo? Eres un teretap! Eres carajot, Cancelo! Quina cagada! Vergonya de jugador! La porta! Vende a aquest inut, que és un inut! Què fa Cancelo? Barça, molt gran, entra d'estems, va anticipar una pilota i li brinda, li regala el regat, no ni de regatejar Lucas Vázquez, perquè al final s'acaba, per tant, Cancelo després a dins de l'àrea. Penal molt interpretable. És Lucas que xoca amb Cubarsí, eh? S'ha tirat, eh? Penal molt interpretable. És Lucas que xoca amb Cubarsí, eh? S'ha tirat, eh? S'ha tirat, senyor, s'ha tirat! Manos arriba, esto es un atrac. Manos arriba, esto es un atrac. Penal molt interpretable. Penal inadmissible. S'ha tirat, com sempre. Por aquesto paguemos al Negreire, senyors, per evitar robes històrics com aquest. Manos arriba, esto es un atrac. Való. Doncs el xutarà Vinícius. Va. Ter Stegen fent saltirons sobre la línia de gol. Vinícius, gol. Ter Stegen s'ha llançat en la direcció correcta, però la rematada de Vinícius ha estat molt bona. Empat a un al marcador, 18 de la primera part. La rematada de Vini, gol. No pot ser, no pot ser. Senyors, aquesto és inadmissible. Aquesto és intolerable. Un penal xulado en contra de l'equip que donava paste al Negreire. ¡Deporte! ¿En qué te gastas el dinero? ¡Déjate de champán car, de chavalitz, de cachondé! ¡Invierte en árbitres! ¡Coño, es mi estilo Barça! ¡Tuya a mí! ¡Y pasta para los árbitres! Oh. Línia posa el peu Valverde, corna. Va, corna. Serà el quart, un altre cop a la dreta de l'atac blaugrana i va Rafinha. Barça que està tenint la possessió, és veritat, jugant molt horitzontal, assumint pocs riscos, sobretot al mig del camp, no la toca Gundogan, però per les bandes fent mal. A mi n'hi ha mal, jo crec que hauria de tocar més pilotes. Sí. Guanyar l'esquena de Camavinga. A veure, què és, Rafinha una altra vegada? Sí. Vinga. La centrada, ara arran de gespa, gol! Gol! És gol! És gol! Ha entrat aquesta pilota! Ei! Que la pilota ha entrat! Jo crec que l'Unin la treu de dins la porteria! La rematada! Gol, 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 gol! Gràcies, Déu, per aquestes làgrimes! Per aquest Royal Madrid 1, Palancalón 2! Què? La pilota ha entrat! Ha entrat! Àrbitre! Que xules! Aquesto és intolerable! Aquesto és inadmissible! La pelota ha entrat claríssimament, senyor! Jo crec que és gol! Jo crec que és gol olímpic! Una i tant! És gol, és gol, Pou, és gol! És gol, és gol! És gol en pròpia porteria! És gol del Barça! És gol! És gol! Quina vergonya! Quina vergonya del bar de Klosgom! Klosgom! ¿Para qué te coacheamos con el fili de Negreira? ¡Vente de Zaragoza! ¡Déjate de hacer tonto! ¡Deja de hacer carachot! ¡Xula gol! ¡Xula gol, Klosgom! ¡Es gol, collón! ¡Ei! ¡Que es gol! ¡No, la toca la mínima mal! ¡Es gol de la mínima mal d'Esperó! ¡Es gol, es gol! ¡Es gol!
Jo crec que és gol de la línia sí. mal. Espera, a veure bé això. Ara tinc dubtes, eh? Ara la gran aquí. Tecnologia que té la Lliga. Sí, és gol, la treu de dintre les mans. L'àrbitre està demanant als jugadors del Barça que es calmin. És gol, és gol. Perquè tots ho veuen molt clar, l'àrbitre Sotogrado ha demanat que es calmin. Jo crec que és... L'àrbitre Sotogrado demanen que es calmin els jugadors. És gol segur, senyors. No passa res. El VAR està totalment controlat. Però la posa a l'altra banda amb bon criteri per Lamine. Lamine i amb alt espai per centrar. La deixen passar, la rematada a Fermín, gol. Gol! Gol! De Fermín! Gol del Barça! Jugada força llarga del Barça en atac. Hi ha un canvi d'orientació del joc des de l'esquerra i cap a la dreta per Lamine Yamal. El canvi el fa Ferran Torres, que tal i com dona la pilota a Lamine Yamal, fa una diagonal per plantar-se a l'interior de l'àrea petita. Ferran Torres, que distreu Lunin, la centrada de Lamine Yamal. Lunin, que rebutja la pilota i el primer toc amb l'esquerra, atent, oportunista, Fermín, torna a avançar el Barça. La centrada, la rematada, gol del Barça. Fermín, i el mando Maradó. Imparables, som imparables. Vamos a remontar la Lliga, senyors, i vamos a remontar la Champions també. Vamos a reclamar el partit del PSG i vamos a passar amb los despatxes, senyors, i vamos a ganar en otra Liga. Som los millors, imparables. Gràcies, Déu, per aquestes llàgrimes, per aquesta opressió espanyolista, un Barcelona de la llibertat i del poble, dos. Barça, Barça. Vinícius per l'esquerra, la centrada, Vinícius, aquest tio està sol, home. La rematada i el gol del Real Madrid, Lucas Vázquez, absolutament sol, i sabeu per on apareix, no? Per l'esquena d'aquí apareix, no? Per favor, què fa aquest tio jugant? I es bronca als altres. Què fa aquest tio jugant? És increïble. És que torna a ser la mateixa jugada que l'altre dia amb Vinícius, amb Dembélé. La centrada per l'esquerra i apareix un tio sol a l'esquena de Cancelo per fer l'empat a dos. L'alegria ha durat ben poc. 28 a la segona part, 2-2. La centrada, la rematada, gol, no pot ser, està el tí sol, sol, somos carachots, somos teletaps. Quina cagada de Cancelo, senyors, quina cagada. Cancelo, eres un teletap, ¿dónde están los tís? ¿Dónde están los tís? Collons, ¿dónde están los tís? Aquesto és intolerable, una vegada més, ridícul, espantós del Barça. A la Madrid, cony. No li guanya el duel, continua Brahim es planta a la frontal, la posa a la dreta, la centrada, es passeja per l'àrea, Bellingham, gol. La pilota ha creuat tota l'àrea, Bellingham apareix al segon pal desmarcat, la rematada i el gol per deixar la Lliga enllestida de manera definitiva. El temps afegit a la segona part. Real Madrid 3, Barça 2. El Real Madrid, que tindrà 11 punts més que el Barça, més el gol a Berash. El Real Madrid, que de manera virtual es proclama avui campió de Lliga. Ara simplement començarà un compte enrere que es farà etern pel barcelonisme fins que el conjunt entrenat per Ancelotti pugui celebrar de manera matemàtica el títol. La centrada, la rematada amb gol. Gol de Bellingham. Montse, aquesta vez voy en serie. Lo dejo. Dimito.
Me voy a hacer sexador de bollets. Me voy a hacer escaldador de cebollins. Me voy a hacer castellet. Dejo este trabajo. Este trabajo es intolerable. Es inadmisible. Señores, se pot perder un partido. Por suposta que se pot perder un partido. Faltaría més. Se pot perder una lliga. Sobretot sin arbitratges coachados per Negreira. Se pot perder una lliga. Por suposta que se pot perder una lliga. Faltaría més. Però lo que no se pot perder és la vergonya. I aquesta nit los jugadors han perdut la vergonya. Quina cagada de tots. A la Madrid, señores, otro ciputazo gordo. Volverán las oscuras golondrinas en primavera. Y por supuesto volverán los blancos ciputazos, señores. A la Madrid, coño, venga, valor. Por 15 rupias, motivos por la que Xavi debe seguir en el Barcelona. Por ejemplo, el tiki-taka. Tiki-taka, la posesión. El estil, los valors, tuya mía, banda, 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 los valors, talón, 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 talón. Aunque yo os quiero mucho a los dors, habéis repetido valors. No lo toque, no lo toque, no lo toque, hay que hacer Barça. Valors, valors. Perdóname. Fútbol europeo de clubes no es ni será nunca más un monopolio. ¿A quién no le va a gustar un imperio romano del siglo I? Unas pajillas. Es de los programas más apasionantes que yo recuerdo. Y no olviden supervitaminarse y mineralizarse.